Atención, españoles, habla el presidente del gobierno, don Carlos Arias Navarro. Españoles, Franco ha muerto. El senyor alcalde s'ha posat nerviós perquè d'ací uns mesos hi haurà eleccions i perdrà la vara i amb ella el do de fer i desfer sense explicacions. Han dit a la tele que podrem votar i elegir ben lliures l'autoritat i ara tots ens tracten amb més atenció preparant el dia de les eleccions. Lo de la reforma ara és veritat, més que no s'ho creguen alguns desgraciats, i tindrem les coses democràticament, com fan a l'Europa els ajuntaments. Però el senyor alcalde ha anat a parlar amb un conseller del governador per si acas l'assumpte d'anar a votar no siga ocurrència de l'oposició. Però allà en València li han explicat que si no votem hi haurà follons, que ara és menester un poc de llibertat, que si no és a bones serà per dallons. El senyor alcalde ha tornat espantat. Si les coses canvien, que barbaritat! Ha convocat prest l'Ajuntament i s'han reajustat orgànicament. De moment al poble li pensen donar un acord damunt a llonganissa i encisant i que fot al camp i es posa a votar i si se conformen ja els hem fet callar. Ai, senyor alcalde, ho sent per vostè, però no patisca que no passarà res, que amb tot l'embolic de les eleccions ens eixirà alcalde un altre pitjor. És avui quan ho faré per primer cop, perquè un dia és un dia, o ara o mai, que un tingui necessitats. És llei de vida i també el cos m'ho demana. Què carai, quan arribo allà on m'han dit hi ha gent fent cua, educat demano tanda per entrar a la cua n'hi veig molts que dissimulen, però n'hi ha alguns que ja la tenen a la mà. Després d'esperar-me gairebé mitja hora em diuen que passi a un departament i allà es troba ella, tota seductora, que sembla esperar-me tentadorament. Me la busco i, valga'm Déu, no me la trobo, ja la tinc, ja me l'he tret. Quina emoció, serà cosa de posar-la a l'orifici i em preparo a efectuar la introducció. Tot a dins li faig entrar, no toco vores i així l'acte finalment ja he consumat, dintre l'urna ja he ficat la papereta, ja he votat per primer cop, ja he votat. La la la, la la la, la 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 la.
que viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva, viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Yo quiero a Antonio Banderas como ministro del exterior. Serrat en su autonomía de presidente será el mejor. Para no pagar Hacienda pondré a Rosario en diputación. Ya Sabina con un lápiz que tome nota y declaración. Ay que viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva y viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Que vengan Victoriana para cultura y educación, la Pantoja y Marta Sánchez para que entrenen la selección. Que Tama la barbería y Sorderita toquen mi son, mientras que Manolo Tena busca palabras para esta canción. Ay que viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva y viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Yo quiero a Pedro Almodóvar con las Chamorro en gobernación, y Carmen nos dé alegría todos los viernes con su cupón. Los toreros con su arte que lidien bien esta situación, y que venga Kevin Corneto, mayordomo de mi mansión. Ay que viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva y viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Antonios y José Monge mi camarón, cantando con Ray Heredia pongan la gloria en esta reunión, y que del cielo nos manden su visto bueno y su bendición. Sabicas, Carmen Amaya, Pastor Imperio y Caracol. Ay que viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva y viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Y viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva y viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva y viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Pero que viva y viva y viva ya el partido, ay por la mitad. Que no hi ha eleccions, la gent pareix que va trista, que no es fan reunions, ni es veu cap propagandista. I és que vol sentir sermons, ha d'anar camí de missa. D'aquest partit n'hi ha molt, tothom és socialista. Ses dones totes ho són, qui resen i es mortifiquen i fan grans oracions, pregant per la seua filla. Que la puguen casar engony, que l'any passat ja patia. Jo també vaig patir prou, però encontri medecina. Que a Eivissa hi ha metges bons,
celebracions. La gent pareix que va trista, que no es fan reunions, ni es feu cap propagandista. Tot ha anat prosperant molt, la cosa marxa i camina, que ja tenim camions a tots els pobles de Silla. 2 fàbriques de licors i una de calça i puntilla, que han fet un teatre nou, que hi canten bones artistes. Museu i joc de futbol, garatge de biciclistes, però no hi ha eleccions i la gent pareix que va trista.
senyor alcalde s'ha posat nerviós perquè d'ací uns mesos hi haurà eleccions i perdrà la vara i amb ella el do de fer i desfer sense explicacions. Han dit a la tele que podrem votar i elegir ben lliures l'autoritat i ara tots ens tracten amb més atenció preparant el dia de les eleccions. Lo de la reforma ara és veritat, més que no s'ho creguen alguns desgraciats, i tindrem les coses democràticament, com fan a l'Europa els ajuntaments. Però el senyor alcalde ha anat a parlar